pla de Carmen Lomana, que no ha parat de somriure en tots els planos que ens han oferit ella. Pero muy emocionada, ¿eh? Tú fíjate y verás que está emocionada. Yo la pude ver el día de su presentación y lo estaba viviendo como cualquier fallera mayor de su comisión. Ha estado en todos los actos, en falleros de honor, en la cena de la plantada. Está feliz, feliz, feliz. Y además totalmente integrada, ¿no? En la comisión. Sí. Vamos, pues eso como toca. És que és una persona que està molt interessada, pregunta tot, saps, té ganes de saber, d'aprendre, de que li expliquen, de que li conten, d'estar com cal en cada moment. Los trajes le han impresionado muchísimo. Que no els coneixia. Per això està entusiasmada. No, completamente, ¿no? El otro día comentaba que donde hablan de alta costura, que esto sí que es alta costura. Pues encara no li queda res per veure, eh? No, i les teles i les xolles. Ha disfrutat moltíssim, moltíssim. Sí. Esta sí que és ja l'última de les entrades i final del recorregut, amb la qual lo que queda ja és l'ofrena de la fallera major, infantil y de la seva cor d'honor. Apenas pueden hacer pasar la cesta de flores. Es impresionante. Ya tenemos a la representante de Castellón, será, ¿no? Les festes germanes també estan així. Les reines de Castelló, infantil, Maria Badenas. I les dames de la seva cor d'honor. Ahí está María. Aquí está María. Recordem que les festes de Castelló estan a la voreta. La setmana passada van ser les galanies i enguany en acabar falles. A l'altra setmana començarà la Madalena Festa Plena, o sigui que este mes... Este año ha caído muy bien, porque hay años que coinciden las dos fiestas y aunque haces lo imposible por llegar allí, que ellas vengan aquí, hay muchos actos que no se pueden compaginar porque coinciden. Ràpidament vam saludar a la nostra companya Màriam, que entre altres coses i en gran expectació està amb Carmen Lomana i Julio Tormo, si no m'enganye. Màriam. Efectivament, estic acompanyada ja d'un dels protagonistes d'aquest tram final d'ofrena. Julio, com ha anat? Pues com sempre, ple d'emotivitat a l'arribar a la plaça, també a sentir el calor de la gent, el carinyo que jo vull agrair de tot el cor. Veig que estàs molt ben acompanyat de la teua fallera major, Carmen, de Piti, de Loren, bueno, de moltíssima gent. Com estàs entre amics i entre els teus, jo te vaig a passar el micro, que també és lo teu, i jo me'n vaig a casa, que ja he treballat molt per avui, demà més. Gràcies. Bueno, y así yo tengo que ser como el que está en la procesión y está replicando las campanas. ¿Qué has sentido, Carmen, en esta ofrenda de flor? No, es algo tan maravilloso, tan emocionante, que no, es que me he quedado, que no tengo palabras. ¿Has plorado cuando has arribado así? Cuando he entrado a la plaza, sí, pero me he querido controlar, pero estoy muy emocionada, mucho. Pues al teu permís, perquè ja estan entrant les màximes representants de Castelló, la infantil, el teu permís, tinc que ser representant, per exemple, Nela, que va ser fallera major infantil de Valencia 2003. ¿Estás emocionada al entrar? Muchísimo, y más que nada este año porque es el primero que puedo disfrutar este acto tan emotivo con mi hermano. Con el hermano Chicotet. Así està Piti, fallera major de l'any passat, al costat del nostre bon amic Loren Donat, els novios. Ana, ¿qué has sentido al entrar de nuevo en la plaza? Pues muchísima emoción, la verdad es que los recuerdos están muy latentes y muy presentes en mi memoria y la verdad es que recordando todo lo que ha pasado. I Loren, ben acompanyat. La Merche t'ha donat un bon regal, una gran dona, una gran fallera. Un bon regal i a més passar al costat d'ella ha sigut, la veritat, que tot un espectacle esta nit al costat de tota València. Pues ara anem a rebre a les màximes representants de Castelló, d'Alacant i, com no, la fallera major infantil de València. I les nostres imatges ara els representants d'Alacant. Chloé i la seva cort. Les vellers del foc, que quan menys donem compte, parleu vosaltres, millor dit, de que en un parell de setmanes estem de festes de la Madalena, però quan menys vos doneu compte estarem ja a les fogueres d'Alacant també. En maig ja venen les seues... Se trien, s'escullen a les velles de foc d'enguany. O sigui, que és que entrem en la recta final. La primavera sí és un esclat de festa, de llum, de devoció, de calor, de color, de música. En una comunitat en la que potser n'hi ha gent
pràcticament festes totes les setmanes. Unas fiestas que guardan muy buena relación entre ellas. Falleres majors infantils dels anys anteriors. Que ya son mujercitas. Mare Maria Belbel, com s'ha estirat. És que, clar, Nela m'ha tenen impressionat una molt, edat que... Bueno, Nela està Una dona guapíssima. ja, una dona, sí. Nela está preciosa. Qué contentas llegan a la plaza en el día de su ofrenda. Alguna d'elles inclús ha passat pels nostres micròfons en el dia d'avui. La joia d'or a aquest vestit que s'ha estat treballant en ell al llarg de tota la vesprada. Així tens 13 botons. Ay, cómo llora Clara, madre mía. És inevitable, Marta. Carlita está llorando. Están todas emocionadísimas. És un moment més impactant, jo crec. Tenim Núria López, Victoria Velázquez, Inmaculada Escudero, María Verbel. Y ahora sí, los membres de la COA. Azara, la más chiquitita. Que boniqueta ella, Sí. que graciosa, inclús caminant. Sí. Quina Al teu mona. peu deixaran el ram de flors Sara Sancho Genovés i Carla Huete i Pérez. Brillant els ulls d'il·lusió és de Maria Estela Arlandis Ferrando i Alba Tolosa i Palacio. I carregades d'emoció i sentiment, Maria San Miguel i García i Carla Ruiz i Vilalta. Avant, precioses, i aprofiteu ara de demanar-li a la Mare de Déu tot allò que desitgeu i vulgueu, perquè ella de segur que us ho concedirà. I aquest momentet, com a regina infantil de les Falles de València, el tens Fallera Major Infantil de València, Carmen Monfranís i Valero. Junta la seva cor d'honor, totes boniques elles. Carla Ruiz, Carla Huete, María San Miguel, Inés, Plaza, Alicia Sofía, Mireia Navarro, Azara Moya, Blanca Hernández, Sara Sancho, Marina Ruiz, María Estela Arlandis, Alba Tolosa i la Fallera Major Infantil de València. Emocionadíssima. Carmen Monzonís Valero, que fa la seva entrada, sí senyora, en la plaça de la Mare de Déu, com a colofó final d'esta primera jornada de l'ofrenda. Va néixer un 18 de novembre. Pertany a la... Ya está superando. Está. Está al borde. No té es una niña muy serena, pero... I com dèiem, evidentment ara sí que han esclatat els aplaudiments per a rebre la Fallera Major Infantil. Moment en el que el públic s'entrega i és inevitable ja la emoció màxima amb l'entrada de la xiqueta. Está preciosa con su espolín del día de la presentación, de la exaltación, que es un color maravilloso. Tiene un fondo azul violeta, precioso. Acompanyada també dels pares hem de dir, sa mare va ser fallera major junta a ella i la germana en la comissió. Bueno, és de família fallera, els iaios també han sigut fins i tot fundadors. Marta, quan veiem els planos abans de la xiqueta de la Fallera Major Infantil, deia jo, què té que estar passant pel cap d'esta xiqueta? Tu que has sigut la seva mantenidora, jo et pregunto, què creus que pot estar passant pel cap d'ella? Yo creo que ella ahora está feliz. Ella está más... No piensa, yo creo que solo siente. Uf, qué bonito. Sí, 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 sí. Transcurre, ¿no? Ella está emocionada y sintiéndolo todo muchísimo. Es una niña muy serena, es una niña muy tranquila, pero también muy emotiva, muy cariñosa, muy dulce. Entra en la basílica en estos moments, a més. Escolta les primeres notes musicals. Ha tancat els ulls, ha tingut un moment de concentració mentre caminava. Sí, entrando en la plaza ha tenido 2 momentos que ha tenido que respirar hondo porque... I este sí que és un moment ja d'allò més solemne en el que podem inclús deixar aquest ambient, aquesta música que acompanya al moment de l'entrega de les flors.
querido don Félix Crespo, concejal de fiestas, Junta Central Fallera, Fallera Mayor Infantil, Carmen José Luis Valero, Corte de Honor Infantil, falleros y falleras, queridos hermanos y hermanas. Yo quiero daros las gracias esta noche por toda la experiencia que durante toda esta tarde yo he podido vivir con vosotros aquí. Y especialmente esta noche quiero tener un saludo muy especial para ti, Carmen, como fallera mayor infantil, y para ti, Corte de Honor, porque representáis a todos los niños y niñas que han pasado durante toda esta tarde haciendo esa ofrenda a la Santísima Virgen María, que significa especialmente regalar lo mejor que uno tiene, ponerlo en manos de la Virgen para que ella lo ponga en manos del Señor. Es una forma de entender la vida y es la manera más sublime de descubrir la grandeza del hombre, porque la descubrimos no en nosotros, desde nosotros mismos, sino la descubrimos desde Dios y a través de la Virgen María. Que el Señor os bendiga y que os haga descubrir a todos, a toda la Corte de Honor y a ti, Carmen, de alguna manera, pues esa responsabilidad que el Señor os regala a través de su madre, responsabilidad por saber presentar a todos los niños y niñas de Valencia y de todas las partes del mundo una manera de entender la vida, que es esta que vamos a vivir por unos momentos ahora, que durante toda esta tarde tanta y tanta gente ha estado viviendo con nosotros. Te invito a ti, Carmen, a que hagas la oración que vas a hacer ahora. Les paraules de l'arquebisbe Carlos Osoro, que s'ha encarregat de rebre a la nostra fallera mayor infantil, que ara parla. Jesús y Madre nuestra, llegamos aquí con alegría a ofrecerte estas flores y con ellas te ofrecemos nuestro corazón. Venimos a decirte lo mucho que te queremos. Te pedimos por todos, por los que están enfermos, tristes y sin ilusión. Ayuda a nuestro mundo para que haya paz y vivamos como buenos hermanos. Da a nuestras familias amor y unidad. En especial te pedimos por todos los niños y niñas falleros, por los de Valencia y por los de todo el mundo. Y en mi nombre de ellos queremos darte gracias porque nos amparas siempre bajo tu manto de madre. Amén. Oh
Mentre sonava la salve, hem vist com les cors d'honor de la reina infantil de Castelló, de la Vegueria del Foc, han fet la seva feina, també els pares de la mare en concret de la nostra fallera major, de Carmen. És moment per a les representants de la cor d'honor. Blanca, que también tiene una hermanita melliza. Que además han hecho muchas Sí. ganas. Las hermanitas. Con Alejandra. Una de les persones que també s'emociona molt és, des que va arribar a València, Monsenyor Carles Osoro, que s'ha implicat totalment en qualsevol de les costums, festivitats, inclús va tindre el detall de, en seguida que vaig a far València, d'aprendre a parlar valencià i interessar-se molt per tot el que es faci. I em consta, a més, que s'emociona moltíssim. Enguany va anar a la festivitat de la Beata Inés de Benigani i va fer la primera part del discurs en valencià. A més, és una persona que no diu que no a cap de les invitacions que se li fa, ni a cap dels llocs. Ella és l'encarregada de rebre el remei, Maria, de rebre el remei de les representants de l'Acord d'Honor 2011. Remells que provinents de totes les corts d'honor de les 3 províncies inunden ja pràcticament el camarí de la Mare de Déu dels Desemparats en la Basílica de València. Que contentes están, es que irradian felicidad. Sí, para ellas es un momento Sí, és un único. màxim. Claro. Y eso que como son pequeñas parece que no terminen a lo mejor de saber la trascendencia que tiene, pero yo creo que lo viven con muchísima emoción también. A més de vostès ubicar-se ahí en l'interior de la basílica, que és tan especial, que arropa tant, sonant la música, amb la solemnitat que cal, amb la presència de l'arquebisbe. Un lloc en el que no tot el món pot accedir al punt on estan accedint elles, a més. Ahí está. Fallera Major Infantil de València 2011, Carmen Monzonís, Valero. Fa la seva feina de la Mare de Déu. Qué gesto ha tenido ahí más bonito. Pregué, Déu Pare de misericòrdia, als que veneren la Verge Maria, l'entranyable títol de Mare dels Desemparats, concediu-nos que, protegits per Mare tan bona, no nos sintam mai desemparats de la vostra bondat. Per Crist nostre Senyor. El Señor esté con vosotros y con tu espíritu. Bendito sea el nombre del Señor, ahora y por todos los siglos. Nuestro auxilio es el nombre del Señor. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Amén. Podéis ir en paz. Demos gracias a Dios. No deixa de ser una cria, Marta, Gemma, i això es nota en les mirades còmplices i pícares que inevitablement llança, clar, i comparteix, m'imagino jo, amb les seues companyes de la cort, amb persones pròximes, clar, com els seus familiars, inclús coneguts. Una xiqueta molt correcta.
Es que es muy responsable. Y ella es consciente de que ahora mismo las miradas están centradas en ella y que tiene que guardar la compostura. Les màximes representants de les nostres festes, Chloe, Maria, Carmen, juntes. Els bellers infantils i la reina infantil de la Madalena de Castelló. Se han hecho muy amigas porque como van coincidiendo en distintos sitios. I com dèiem abans, que guany gràcies a que no s'han donat acumular les festes, sí que han pogut trobar-se en més ocasions. Llavors també vegem els màxims representants de les diferents juntes de festes de Castelló i Alacant, de la Junta Gestora. I ara, de la mateixa forma ordenada en què han fet l'entrada a Benici, perquè als exteriors de la basílica també s'ubiquen d'una determinada forma per escoltar la interpretació dels himnes. Pedro Valera, de les festes d'Alacant, amb la seva xiqueta. Santa Félix Crespo. Jorge Guardo de Junta Central Fallera, que lleva el lacito amarillo también, la solapa. Un llacet que marcarà aquestes falles de 2011, Marta, vulguem o no vulguem, esperem que siga per a bé, clar. Vicente Fallos también, secretario general de Junta. Quanta feina estos dies. Però quanta feina tot l'any. Sí. Sembla mentida, no som conscients de la quantitat de feina que tenen sempre, però clar, ara és evident que és temporada alta. En estos días es cuando su trabajo de todo el año está en el punto de mira. Está todo el mundo viendo el resultado. Eixida de la Basílica per escoltar, com dius, Gemma, ja els himnes oficials. Que la plaza está llena de gente. Que és com té que ser. Podem apreciar també a Sant Josep davant del panell floral que estem veient ara a la Basílica. La imatge de Sant Josep, que és la novetat d'enguany que acompanya a la Mare de Déu dels Desemparats, per tal que l'ofrena siga al mateix temps per als dos. Una innovació que marcarà història. Quan de tant en tant xerrem i hem recordat moments històrics de l'ofrena, sens dubte, 2011, este serà una de les innovacions de la que es parlarà moltíssim. Tal com imaginem, tenen marcat indicat en què col·locar-se totes. I tots, autoritats incluïdes. Gavi, dirigint del protocol, estava molt content de l'entrevista perquè veia que tot havia seguit l'ordre que tocava i no s'havia fet tardíssim. Així que deu estar pletòric i que demà isca exactament igual de bé. Qué brillo tienen los ojos. De València, la seva cordonor i Junta Central Fallera els agraïm molt sincerament la seva presència al llarg d'esta jornada. I aprofitem l'ocasió i tots junts anem a entonar el nostre himne regional. Amb la banda municipal de València, com és habitual, l'himne regional.
de este día. Moltíssimes gràcies a tots per la Estem escoltant un explique com dona per acabar aquesta primera jornada d'ofrena de 2011. Carmen Monsonell, la nostra fallera major infantil, ha tancat aquesta jornada. S'ha produït aquesta primera jornada devocional dedicada a la Mare de Déu dels Desemparats. Això sí, demà n'hi ha una segona. Sí, senyora. El mantell s'ha d'acabar de confeccionar. I aquest mantell que veurem com s'acaba de confeccionar, com la resta de les comissions que queden per passar per davant de la Mare de Déu, aporten els seus rams i esta casa estarà per a contar-los o per a retransmetre-ho i sobretot per a dur-los totes les imatges d'allò que estiga passant pel centre de la ciutat de València en aquesta segona jornada d'ofrena, culminant jornada d'ofrena que donarà pas a un cúmul de sensacions com puguen ser les olfatives per a tots aquells que visiten la ciutat i vulguin passar a veure la Mare de Déu. Es conjuga més amb la nit de foc i es veuen aquests jocs pirotècnics que saluden també la nostra fallera major infantil i a tota la comitiva que a poc anirà deixant la plaça perquè el següent objectiu sol ser o bé assistir als focs d'artifici o bé seguir amb l'agenda, ¿no? Vull dir, ella no se retiraràs a casa a descansar. Pues no lo sé, porque con las niñas normalmente intentan mantener el horario dentro de un orden, porque son pequeñas y luego por la mañana, claro, tienen obligaciones y tienen que madrugar. Pero lo lógico sería es que además después de tantas emociones hoy ya que se fueran a casa, me imagino. Al cap i al fi són xiquetes, en definitiva. Marta Querol, ha sigut un plaer que estigues amb nosaltres. Igualmente, me habéis hecho revivir aquí un montón de cosas. Moltes gràcies. Ha sigut una sort poder-los compartir al teu costat i amb esta estampa preciosa els diem que ens tornem a trobar demà en la segona jornada d'ofrena. Moltes gràcies per compartir esta retransmissió, per estar al nostre costat. Fins demà. Bona nit. Bona nit, senyores i senyors.